Doncs com hem vist, avui el programa ens està demostrant que les llegendes són relats carregats d'elements imaginatius, però algunes vegades s'han volgut aprofitar per maquillar la realitat. El que hem fet és passejar pel barri del Gòtic de Barcelona amb un historiador i malgrat que és un barri carregat d'històries reals, moltes de les que s'expliquen són llegendes o fins i tot algunes són directament mentides amb voluntat de manipular. Ens trobem a l'Avinguda de la Catedral i aquí hi ha una de les entrades principals del que havia estat la ciutat romana. Annex a una de les torres, el que trobem és una reconstrucció de com era l'aqüeducte romà. El fet és que això és fals, i no només és fals, sinó que el propi aqüeducte té annexa una placa que explica que això és una reconstrucció. L'avinguda en si es va crear pel forat que van deixar els bombardejos de Mussolini a Barcelona en la Guerra Civil. I després va aprofitar aquest buit i aquesta destrucció per deixar a la vista la muralla i posar aquest tros d'aqüeducte reconstruït. Tot i això, és ple de gent explicant un darrere l'altre, cobrant per explicar-ho, que això és un tros real de l'aqüeducte. Un dels llocs on es pot veure l'aqüeducte real de Barcelona, l'aqüeducte d'època romana, és en aquesta plaça, la plaça del 8 de març. A partir del segle XI la ciutat comença a créixer i es construeix cap a fora. I com aquí som un poble estalviador de mena de tota la vida, el que es va fer és aprofitar aquesta estructura sòlida per construir aquest petit eixample de Barcelona que en aquell moment es coneixia com la Vilanova dels Arcs. És un aqüeducte real, romà, i aquí gairebé mai trobem gent fent cua per explicar. Ens trobem al carrer del Bisbe. Això antigament era el carrer de Cumanus Maximus de la ciutat romana, per tant un dels carrers principals, i aquí, en l'època que va arribar la segona exposició universal, va haver-hi tot un procés d'unificació d'estil i es va, diguéssim, com decorar una mica el barri. Una de les coses que es va posar va ser aquest pont neogòtic del carrer del Bisbe, que en aquell moment ningú pensava que la gent pensés que allò era medieval, o sigui, no es va fer amb aquesta intenció, sinó amb una intenció bàsicament d'embelliment del barri gòtic, i la gent, quan ve per aquí, normalment diu que això és un pont medieval. S'ha convertit gairebé en una atracció turística i també ciutadana del més medieval que hi ha al barri gòtic de Barcelona, que tenim grans joies medievals i aquesta no n'és una. Una de les coses que més expectació desperta d'aquest pont és que a la part de sota del pont hi ha una calavera travessada per un punyal. I a partir d'aquí s'han creat llegendes medievals fetes al segle XX, o sigui que de medieval poc, que expliquen, per exemple, que si mires la calavera moriràs, i una altra que diu que si treus el punyal de la calavera s'enfonsa tot el barri gòtic. Justament, aquest tros que ara tenim en restauració és l'inici d'un pont medieval, sí que era medieval, aquest, el del carrer dels Comtes, que unia la catedral amb el que serien els Palaus Reials. És un pont d'època de Martí l'Humà. Documentats tenim fins a 2 ponts que unien el Palau Reial amb la catedral, ponts medievals d'època medieval reals. Som a la plaça Sant Felip Neri i durant molt de temps en aquesta plaça s'ha dit que aquí a la façana de l'església es van afusellar campellans durant la Guerra Civil. Això sabem que és mentida, però és veritat que durant el franquisme era difícil parlar d'aquest tema, tot i així fins no fa gaire encara era una mentida molt reproduïda fins i tot pels guies turístics. Ara s'han fet campanyes bastant importants de fer entendre què havia passat realment. Aquesta plaça va ser brutalment bombardejada el 1938 amb uns bombardejos molt violents per part de l'aviació legionària italiana, de l'aviació feixista de Mussolini, i va ser especialment greu perquè en aquesta església, al soterrani, es refugiaven nens que eren víctimes, eren orfes de guerra. I van morir moltíssims, i de fet la fotografia dels cadàvers d'aquests nens posats aquí davant de l'església van intentar recórrer per Europa per demanar a Europa que intervingués en el conflicte. Sí que és veritat que a la Guerra Civil es van afusellar capellans, però en aquest emplaçament no. Les marques que tenim aquí són totes de metralla de bombardeig. Podríem estar perfectament 2 hores només a l'entorn de la catedral, per exemple, que és dels llocs més antics de la ciutat, explicant coses que la gent diu que són mentida i que en canvi hi ha coses reals, igual o més espectaculars,
de la qual la gent no en parla. Si ens fixem, la majoria d'aquests casos, excepte, per exemple, el cas de Sant Felip Neri, que sí que hi ha una voluntat real d'ocultar una història, són casos que simplement són deguts a la banalització i la desídia. La gent comença a dir una mentida, la gent se la creu i després la gent es pensa que hi ha una conspiració per explicar mentides. Una ciutat que té més de 2.000 anys d'història no li cal vendre mentides perquè tenim molta part real. És millor ser molt precisos perquè tenim molta història certa sense explotar, però això sí, cal esforçar-se per conèixer-la.